és important tenir persones voluntàries a Barberà del Vallès perquè estem visquent la construcció d'una nova forma de societat. La comunitat està canviant. Les administracions públiques tenen que ajudar, tenen que donar suport a tot aquest àmbit, igual que fan també moltes empreses privades, però el voluntariat des de les persones individuals que avui en dia tenen més temps, sobretot gent gran que té una experiència en el que pot aportar moltíssim, és clau en aquesta nova organització que fem en comunitat. Barberà del Vallès compta amb moltes persones voluntàries, estem molt contents, volem agrair la seva col·laboració i volem incentivar que cada vegada hi hagi més persones que tinguin aquesta opció d'aportar dintre del voluntariat del nostre municipi. Les entitats de voluntariat són importants perquè treballen la cohesió i el treball en equip, perquè fomenten els valors del voluntariat amb les persones del municipi i perquè també fan que el nostre municipi sigui una mica millor. Al final la seva feina fa que moltes persones se sentin molt bé i és per això que convidem a totes les persones a que formin part d'una manera o d'altra d'una entitat de voluntariat.